El rei lleó. En una terra en què hi ha molts pretendents al tron, només hi ha un veritable rei de la jungla. El seu nom és Leo. Reverenciat per alguns, temut per d'altres, els actes heroics d'en Leo són llegendaris i governa els seus dominis amb una urpa de ferro. Però no tots els lleons són herois, no encara tanmateix. Per als cadells, la vida a la jungla és despreocupada, segura. Malauradament, això no és veritat. El perill aguaita darrere de cada arbre, a cada matoll d'herba, i de maneres que no sempre comprenen els no iniciats. Per aquí! Mare, què et passa? L'has tocat, Jack! Com molts reis, en Leo ha perdut el contacte amb els habitants del seu reialme. Malgrat les seves grans proeses, s'ha tornat egoista i, per tant, no s'adona que molts amics seus han desaparegut i els supervivents estan neguitosos i enfadats. Disculpeu, totpoderós, no volem alterar la vostra reial despreocupació, però ho esteu fent molt malament com a rei. Com dius? Ho fas fatal! Exigim la teva atenció. O la teva dimissió! Molt amable.
Com m'has trobat? Els he seguit quan t'han agafat. Tenia por que... Només era un dard que m'ha fet dormir. Per què t'ho fan, això, mare? No ho sé, però no et pots quedar. No t'hi puc deixar aquí. Ve algú, ràpid, amaga't. Acabo de parlar amb el circ. Vindrà el senyor Eastman en persona. Quan? Arribarà divendres. Portarà els calés fins l'últim penic que li hem demanat. Què ha estat, això? És inútil, rei meu. És un cadell de lleó. Agafa'l! Ja venen, corre, rei meu, de pressa, abans no et capturin. Tornaré. Corre! Agafa'l! Ja ets meu, petit mocós. Ja pot córrer, que no s'escaparà! Estic sol, vaig perdut, sense saber on anar. Quan m'acosto a algú, sempre riuen de mi. Corro perill, menjar-me és el seu fill. I espantat, jo haig de fugir. El món és un laberint sense tu. No sé si sabré sobreviure. I ara, on aniré? Estic sol, t'enyoro molt. Mare, si fossis aquí, no hi hauria cap perill. Em sento tan infeliç. I potser, mare, no et veuré mai més. Se't van endur uns homes dolents. Sap on ets ara, mare? Vaig perdre el teu amor. I ara, on aniré? Estic sol i sóc tan petit. No sé pas si ho resistiré, mare, sense tu. Estic sol, mare, sense tu. Vaja, vaja, vaja. Què tenim aquí? Oh, no pateixis. No et farem mal. Només et volem vendre. Compte! Fugim d'aquí! Ha estat genial! Per algun motiu em diuen el rei de la selva, no trobes? Ah, hauries d'anar amb més de compte, saps? Ja sap la teva mare on ets? Ella
Aquells animals de dues potes l'han agafat. Em pots ajudar a rescatar-la? Estic enfeinat. Però... Escolta, noi, la vida és dura a la selva. Això és campi qui pugui, recorda-te'n. Que puc venir amb tu? No. T'he dit que no. Ets menyspreable. No vull haver-t'ho de dir una altra vegada. Deixa'm en pau. Però no tinc on anar, ningú que es faci càrrec de mi. Això és problema teu. Jo ja tinc prou feines sent rei. Està bé, està bé, està bé. Pots venir amb mi. De veritat? T'acabo de dir que sí. Som-hi. Com t'he de dir? Leo? Rei? Pare? Digue'm com vulguis, però no em diguis pare. Tots aquests estels del cel tenen nom. Et diuen moltes coses de com ets en realitat. Com? Mira, si t'hi fixes bé, veuràs que hi ha un grup d'estels que formen la silueta d'un lleó, com si estigués caminant amb el musell cap endavant. Ja el veig! És la constel·lació de Leo, es diu com jo, naturalment. Uau! En fi, si has nascut sota aquesta constel·lació és senyal que seràs valent i poderós. Potser, fins i tot, un rei. I què fa un rei? Un rei és un líder, és fort. Els altres li tenen por. T'hauria de tenir por, jo? No ho sé. M'entens, tu? M'agrades? Sí, bé, no te'n refis. Per cert, menut, com et dius? Jo no en tinc de nom. Au, vinga, tothom n'ha de tenir un. Què et sembla, Leo? Ni parlar-ne, aquest ja està agafat. A més, abans que et diguis Leo com sigui, has d'aprendre una sèrie de coses. Llavors em podré dir Leo? No et rendeixes mai. Acabes de dir que tots hem de tenir un nom. El meu podria ser Leo II. D'acord, farem un tracte. Et diré segon, content? Ara dorm una mica. Demà serà un dia dur. I para de somriure. Els reis no somriuen. Bé, recorda el que t'he dit. Queda't a contravent
silenci. Contravent, ajupit, silenci, entesos. Em sap greu. Ara tu. Oh, no sé si ho sabré fer. Apa, apa, esclar que ho pots fer. Ets un lleó. Ai, no ho he aconseguit. Ja ho pots ben dir. Escolta, Menut, si no aprens a guaitar i a caçar et moriràs de fam, de manera que espavila't. Sí, senyor. Ben fet, segon! Oh, Milloraré, ja ho veuràs. Algun dia seré igual que tu. escolta, no vulguis ser com jo. Intenta ser només tan bo com puguis, d'acord? D'acord. Ah, i una altra cosa. Has d'estar sempre alerta i saber què passa al teu voltant. Entesos. Ara vull sentir el teu rugit. El teu rugit! Això és tot? És que no havia hagut de rugir mai. Rugir és molt important. Serveix per espantar i també per cridar als altres lleons si necessites ajuda. Au, va, obre la boca. Una mica més. I ara rugeix. Ah, això no serà fàcil. Vejam, respira des del diafragma. Diafragma? Diafragma són els músculs que hi ha entre el tòrax i l'abdomen. Omple bé el pit d'aire. Exactament, molt bé. Ara obre la boca i rugeix. M'encanta. Sembla molt trista. No pateixis, segon. Farem que aquests ulls castanys tornin a somriure. Anem a alliberar-la. Espera, espera. No hi pots entrar així com així. Hem d'idear un pla. Baixa. Obriu aquesta gàbia! Ja està. Vinga, deixeu-me allò.
Demà a aquesta hora serem rics. Són massa colla, Menut. Necessitem ajuda. Però tu ets el rei de la selva. I vull continuar sent-ho. Anem. Anem-nos-en. Silenci! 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 Així m'agrada més. Per començar, en nom d'en Segon i en nom propi, us agraïm a tots que hagueu vingut. Teníem elecció? No és aquesta la qüestió. La qüestió és que en Segon necessita la nostra ajuda. La meva mare la vendran a un circ. Em sap greu, minyó. Molts altres amics nostres també han estat capturats. Quins amics? Sí, tu no en tens d'amics. La teva manca d'atenció només és comparable a la teva manca de sensibilitat. Silenci! La veritat és que necessito la vostra ajuda per alliberar-los. Tu ets el rei, fes-ho tu. Sí, fes-ho tu. No ho puc fer tot sol. Per què t'hem d'ajudar si tu no ens ajudes mai? Tu sempre ens prens el menjar. I ara què has fet a les meves dents? El fet de ser rei no significa que no puguis ser bo. Això! Ja n'hi ha prou! Potser si ens demanes disculpes podríem reconsiderar-ho. Ei, sóc el rei i no cal que em disculpi per res. I nosaltres no tenim per què ajudar-te. Sí. Au, va, anem. Ni parlem. Ja ens necessitarà. Anem. Espereu, no us n'aneu. Mira què has fet. Què he fet? Demanes disculpes. No ho faré. El dos rei ja estàs fet. Eres el meu heroi. Volia créixer per ser com tu, però ara ja no. T'ho diu. Volies? Cal tenir valor per demanar disculpes i em fa l'efecte que no ets tan valent al capdavant. Què en saps tu? Només ets un cadell. Sé que podries estar equivocat. No hi has pensat mai? Jo? Equivocat? Au, vinga, no sóc pas tan dolent. Oh, sí. Sóc un ferotge lluitador i sempre el guanyador. El meu rugit fa tremolar i la terra trontollar. Tinc unes barres potentíssimes, però sóc un paio genial. Sóc un tipus sense igual, ben aviat t'ho demostraré. Seré amic teu, sí, sóc un paio genial. No sóc cruel, sóc un gran rei, vull el bé a tothom. Per molt que em vegis rondinar, em tindràs al teu costat. No pensis amb les meves dents i veuràs que no sóc dolent. Sóc un paio sense igual, ben aviat t'ho demostraré. Seré amic teu, sí, sóc un paio genial. Les aparences enganyen, però molt gran és el meu cor.
Sempre lluito amb ganes i tens la meva protecció. Sóc un tipus sense igual, ben aviat t'ho demostraré. Seré amic teu, sí, sóc un paio genial, sí, sóc un paio genial. Esteu amb mi? Sí! El rescat! Ja hi hem arribat. Mare! Bona feina, amic. No són gens fàcils de trobar, aquests animals, avui dia. Estàvem segurs que li agradarien, senyor Eastman. Com si ho veiés. Des de les selves de l'Àfrica, des de la llunyana jungla. Una experiència que no oblidaran mai. Acostin-se i comprovin-ho personalment. Compte, no s'hi acostin massa. Què tal, petit detall dels diners, senyor Eastman? Els diners? No us deu pensar pas que m'he oblidat d'un detall tan petit com aquest, oi? Naturalment que no. Vingui al meu despatx. Bé, vet aquí el pla. Vosaltres entrareu sense fer soroll. 45, 46, 47, 48, 49 i 50 dels grans, tal com vam acordar. Dóna bo fer negocis amb vostè, senyor Eastman. El mateix dic, Jack. Oh, una serp! Agafeu les armes! Les armes no hi són! Queda't aquí. Al riu! Et vaig dir que tornaria. El meu heroi, com has crescut. Anem, hem d'ajudar el Leo.
Correm! Ràpid! Ràpid! Sí, pressa, ràpid! Anem! Al riu! Cap a les barcasses! Correu! De pressa! Ens persegueixen tots els animals de la selva! Ja gairebé hi som! Tallem les amarres! S'escapen! No arribaran gaire lluny. Més de pressa! Cocodrils! Fugim d'aquí! No! No, auxili! Som-hi! Per aquí! Correm! Correm! Per allà! Correm, correm! Socors! Auxili! Sí! Auxili! De pressa! De pressa! Ajudeu-nos! Sisplau! Que algú ens ajudi! De pressa! Sisplau! Ah, ja us tinc! I jo us tinc a vosaltres! No hi ha ningú més llest que en James W. Eastman! Ha, ha! Estic bé. Gràcies en segon.
Auxili! Traieu-me d'aquí! Prometo que no tornaré a fer-ho mai més! Però traieu-me d'aquí! No tornaré mai més! Traieu-me d'aquí, per favor! Està bé. Ja n'hi ha prou. He dit que ja n'hi ha prou. Bé, en primer lloc, vull donar-vos gràcies a tots per aquesta bonica recepció. Gràcies. En segon lloc, vull fer una proclamació. A partir d'avui, com a rei vostre, us dono la meva paraula que estaré més pendent dels vostres problemes i no seré tan egoista. Ni tan arrogant, ni tan insuperant. Això tampoc, sigui el que sigui. Però vull donar gràcies en públic en segon per salvar-me la vida. Si no arriba a ser per ell, us hauríeu quedat sense rei. Segon, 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 segon. Està bé, ja n'hi ha prou. En segon és un bon exemple que heu de seguir tots. Quan les coses es compliquen, en segon no s'atura. Recordeu, t'estimo, Menut. Jo també t'estimo. Digue'm, pare. Jo també t'estimo, pare. Someone's got to rule. The animal's pick Leo, cause he's no fool. He's as well as an owl, quick as a fox, as fast as an antelope, strong as an ox. With those that are wicked, he's as gentle as a lamb. With those that are wicked, he's a flattering ram. He's the monarch, he's the master, he's the leader of the pack. The master, the mogul, he's the neighbor with the neck. The commander, he's the chief, the boss of everything. Oh, hey, Leo, he's the jungle king. With the neck, the commander, he's the chief, the boss of everything. All hail Leo, he's the jungle king.
En Leo va ser fidel a la seva paraula i va governar el seu reialme amb gran bondat i comprensió. Es va convertir fins i tot en pare de família, després de demanar a la mare d'en Segon que fos la seva reina. Pel que fa a en Segon, va créixer i es va convertir en un lleó fort i va ser conegut com a Leo II. Algun dia, ell seria el rei de la selva. Sóc un ferotge lluitador i sempre el guanyador. El meu rugit fa tremolar i la terra trontollar. Tinc unes barres potentíssimes, però sóc un paio genial. Sóc un tipus sense igual, ben aviat t'ho demostraré. Seré amic teu, sí, sóc un paio genial. No sóc cruel, sóc un gran rei, vull el bé a tothom. Per molt que em vegis rondinar, em tindràs al teu costat. No pensis amb les meves dents i veuràs que no sóc dolent. Sóc un paio sense igual, ben aviat t'ho demostraré. Seré amic teu, sí, sóc un paio genial. Les aparences enganyen, però molt gran és el meu cor. Sempre lluito amb ganes i tens la meva protecció. Sóc un tipus sense igual, ben aviat t'ho demostraré. Seré amic teu, sí, sóc un paio genial, sí, sóc un paio genial. Oh.